La gran pel·lícula El guardaespatll, versió APD. Fins demà. Thank you very much, València, Castellón, Alicante. Quina paella m'he fotut jo avui, la Malvarrosa. Gràcies! Whitney, no puges ahí. Thank you, Kevin. Calla, que no puche. No, senyor, no me'n vaig d'ací. Que no pots pujar ahí. Que no estàs segura. Alguna cosa passa així. Kevin, que toca pilotar ser el rei. Mira com estan tots. Whitney, Whitney, podem fer-se una foto? Que me fa molta il·lusió. No. Té una pistola. Kevin! Però, Kevin! Fuig! Vés-te! Per què? Kevin, per què? Per què has fet això? Mira-la com corre, què t'havia dit? No te fies d'ella. Però per què vols matar-la? Tampoc canta tan malament. Bé, tampoc ho fa. Però és que no mos deixava juntar-se i no te veia pena, te feia treballar molt. Tu sempre pensant en lo teu. Sempre, quin geni tens. En lo nostre, Cari. Ara podràs curar-te en l'hospital. Crec que m'has partit el cor. Ai, no me digues això. En la bala? En la bala, no. Oh. Dreamed of